Hola, mis lectores, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Espero que bien. Mirad, hoy, como lo prometido es deuda, os voy a leer el cuento o la fábula de la llebre y la tortuga, ya que en la anterior ocasión os leí la tortuga y la yebra y os dije que si tenía muchos likes y muchas suscripciones, os contaría la versión original, la que todos conocemos, ya que la anterior era una historia un poquito más diferente. Así que allá vamos. Me acompaña aquí Tortuguín, que ya la conocisteis en el otro cuento, que es la mascota preferida de mi hijo, las tortugas, y le tiene mucho aprecio a este peluche, le llama Tortugui. Y hoy tenemos a una pequeña liebre que nos acompaña también con nosotros. Esta no tiene nombre, pero si queréis sugerir alguno, estamos abiertos a escucharlo. Así que allí vamos. Una vegada, la llebre que corria pel mig del bosc es va trobar un animal que no havia vist mai. Era una tortuga. La llebre se la va quedar mirant. Quin animal més curiós! I com caminava? A la llebre se li escapava el riure i tot. I com es podia anar tan poc a poc? La tortuga primer no li va fer cas, però al final es va sentir ofesa. No riguis tant! Si vols fer una cursa i veurem qui guanyarà. Ara sí que la llebre es va fer panxó de riure. Ella era una gran corredora i li agradava sempre guanyar. O sigui que accepta la juguesca. Llavors vam organitzar la cursa. El senglar faria d'àrbitre. L'itinerari seria el següent. La sortida seria al Mas de Picanyol i l'arribada a l'ermita de Sant Ferriol. La cursa es faria dissabte a les 12 del migdia. Dissabte a les 12 en punt, el senglar va donar el tret de sortida i les dues corredores es van posar en marxa, però només una va sortir disparada. Al cap d'un moment, la tortuga va mirar endavant i va veure que la llebre ja era molt enllà. Jo n'aniré fent, és a dir, no em puc desanimar. La llebre feia una exhibició, anava lleugera i quan hi havia algun animal mirant-la, feia un sprint perquè l'espectador pogués admirar la seva gran velocitat. I saludava a tothom qui es trobava, com si ja hagués arribat a la meta. En comparació amb la llebre, la tortuga anava a un ritme molt lent, però era el seu. Em sembla que trigaré més del que em pensava. Es va dir, però va, seguim. Al cap d'una estona, la llebre va començar a tenir gana i es va aturar en una clariana i va treure el menjar que duia a la motxilla. M'agrada aquesta cursa, va pensar. Pots anar al ritme que vols, pots parar-te a menjar i facis el que facis, guanyaràs. És fantàstic! La tortuga també va començar a tenir gana, però no es va voler aturar. Guanyaria o no la cursa, però ella estava disposada a competir fins al final. Quan va acabar de menjar, a la llebre li va agafar son. Faré una becaire i després, amb un bon sprint, arribaré a la meta. I encara haurem d'esperar a la tortuga, que vés a saber quan arribarà. Pel que havia de ser una becaineta, es va allargar i és que la llebre es va dormir com un soc. Molta estona després, la tortuga va passar pel bosquet, on s'havia d'aturar la llebre, i la va veure allà, dormint sota una gran alzina. Pobra, deu estar cansada, val més que no la desperti. Va pensar,
i va continuar xino-xano, el seu camí sense aturar-se. I així, ara, una poteta, ara una altra, la tortuga va anar avançant. I al cap d'una estona arriba a la meta. Havia guanyat la cursa! Tots els animals la van aplaudir i la van felicitar. Visca la tortuga! Cridàvem. Gràcies, gràcies! Tampoc no m'he cansat tant, deia ella. Van esperar una estona l'altra corredora, però com que la llebre no arribava, el senglar va donar la medalla de guanyadora a la tortuga mentre tots els animals aplaudien. Mai no havia participat en cap cursa, va dir la tortuga, molt contenta. Però a partir d'ara en faré més sovint. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, i aquest conte s'ha acabat. Molt bé. Bueno, mis lectores, espero que os haya gustado esta fábula o este cuento de la llebre y la tortuga. A nosotros nos gusta muchísimo y como ya os he dicho, a mi hijo le encantan las tortugas, así que es su cuento favorito. Desde aquí nos despedimos, tanto Tortuguín, adiós, como la yebra y como yo. Espero que os haya gustado mucho el cuento y que le deis muchos likes y os suscribáis. Un besito, mis lectores.